Hola, molt bon vespre. Gràcies per assistir a aquesta xerrada que em fa especial il·lusió i en aquest sentit vull agrair als amics del Museu Dalí que m'hagin convidat per parlar de la singular relació entre Tintín i Salvador Dalí. De fet, aquesta és una línia de recerca que tard o d'hora jo m'havia de plantejar desenvolupar. De tots és coneguda la meva afició i el meu apostolat tintinaire per al reporter més universal de la historieta, Tintín. Potser és el més universal amb permís d'un altre gran periodista de TVO, que és en Clark Kent, el Superman, el que és periodista quan en Superman li deixa una bona estona, que no és molta, però bé. En tot cas, aquesta passió, com bé comentava el senyor Palmada, m'ha dut a fer diverses activitats, conferències, xerrades, cursos, llibres, comissariar exposicions. Aquesta dimensió personal de tintinaire neix, evidentment, a la infància, però la meva dimensió més pública de tintinaire, és a dir, quan començo a fer coses al voltant de Tintín, a escriure els primers textos, etc., curiosament coincideix amb la meva arribada a Figueres. I és singular que quan portava 2 mesos vivint a Figueres, a finals dels anys 80, ja vaig publicar un article a l'Empordà parlant del Tintín. Era com arribar a la ciutat i fer una declaració de principis de quina era la meva passió. Bé, aquí ja porto vivint 25 anys i de fet aquí hem nascut els meus fills i me la sento, la meva ciutat. I, clar, al darrere del Tintín hi ha un gran personatge, que és el senyor Georges Remy, el senyor Hergé, i semblava de forma natural que algun dia em plantegés aquest dubte. Entre el senyor Hergé, el creador de Tintín, i en Salvador Dalí, va haver-hi alguna relació? Clar, 2 figures tan descomunals de la cultura del segle XX podien haver coincidit en algun moment? Van tenir algun punt de confluència i de conjunció? Bé, en tot cas, aquesta aproximació que fem, aquesta relació entre els 2 personatges, sens dubte, neix primer d'unes valoracions cronològiques. La primera aproximació a la possible relació d'aquests 2 personatges la podríem establir en el temps. De fet, viuen a la mateixa època. Salvador Dalí neix l'any 1904, en Tintín neix l'any 29, quan ja Hergé és gran, i Hergé havia nascut l'any 1907, exactament el 1907. Aquesta proximitat en el naixement dels 2 creadors i posteriorment de l'obra de Tintín no només es dona en el que és el naixement, també en el que seria el traspàs. Hergé mor l'any 1983, Salvador Dalí mor l'any 1989. És a dir que més o menys viuen a la mateixa època. Clar, el fet de viure a la mateixa època, d'entrada ens fa pensar que van viure unes mateixes coordenades històriques, van experimentar els mateixos estímuls culturals, van viure les mateixes transformacions estètiques. Per tant, parlar d'aquesta relació sembla probable. Ja veuran que al llarg de la conferència primer comencem com una hipòtesi, dient es podrien haver trobat, podrien haver tingut relació. Home, de fet van coincidir, en la vida van coincidir. I també després, perquè més enllà de la vida, en el record que podem tenir d'ambdós personatges, hi ha coincidències singulars. La primera és que tots 2 són venerats, admirats, respectats, i tots 2 tenen una mena de temple que permet consolidar aquesta veneració, que són, evidentment, on som ara, al Museu Dalí, que tots coneixem i que avui ens acull tan generosament, i després el Museu Hergé. El Museu Hergé, inaugurat l'any 2007, coincidint amb el centenari del naixement del seu creador, el centenari del creador de Tintín, de Georges Remy Hergé, està situat no a Brussel·les, sinó a les afores lluny de Brussel·les, a Louvain-la-Neuve, i és un altre museu extraordinari, al qual recomano la visita, destinat una mica a analitzar la importància d'aquest autor, recollir la seva obra, generar grups de treball. Bé, els 2 tenen, curiosament, més enllà del que era la vida, cada un d'ells té el seu museu.
I no només tenen aquesta coincidència, sinó que recentment hem recordat tots les exposicions de Salvador Dalí al Centre Pompidou. De fet, Salvador Dalí va tenir dues grans exposicions, l'any 79 i l'any 2012, però és que també Hergé va tenir una gran exposició al Centre Pompidou l'any 2007, l'any que coincidia amb el centenari del seu naixement. Les tres exposicions són les tres exposicions més visitades de la història del Centre Pompidou. Vull dir que també és curiós veure com més enllà del que seria la vida, en el record d'aquests dos grans personatges, tots dos tenen un museu, tots dos es converteixen en una referència cultural extraordinària que els du al que seria pròpiament el món museogràfic. Si entrem ja una mica a analitzar cada un dels dos personatges, hi haurà coses molt curioses, perquè els interessos de Dalí i Hergé en alguns moments són convergents. Vull dir que s'apropen, no em volia fer cap joc de paraules forçat ni polític, evidentment. Salvador Dalí va estar fascinat pels mitjans de comunicació de massa, tota la seva vida. I no vull dir per la seva passió per ser portada de totes les grans revistes, sinó la seva passió per aquests nous canals expressius. Parlem de la ràdio, parlem del cinema, molt especialment parlem del cinema, parlem del disseny gràfic, parlem de l'humor, parlem de les revistes satíriques, parlem dels tebeos. És a dir, Salvador Dalí va tenir una mirada oberta i veritablement receptiva cap a aquest nou camp expressiu. I, de fet, la primera obra publicada de Dalí és aquest cèlebre acudit que va sortir a les pàgines d'en Patufet. Patufet era el tebeo de referència a casa nostra abans de la guerra, que va tenir una difusió realment extraordinària i sent un noi publica aquest acudit divertit a les pàgines d'en Patufet. Al mateix temps que Dalí comença a publicar en Patufet, Georges-Rémy Hergé comença a publicar a Le Petit Vingtième. Le Petit Vingtième era el suplement del diari Le XXe siècle, un diari conservador, i Le Petit Vingtième era el suplement que sortia els dijous per la mainada, on hi havia narracions, acudits, tebeos, etc. Coincidia amb Patufet i Le Petit Vingtième en moltes coses. Eren revistes adreçades a la mainada, molt conservadores, catòliques, en alguns moments molt avançades en el terreny gràfic, però molt reaccionares en el terreny ideològic. Eren publicacions molt curioses. Malauradament, tot s'ha de dir, la tradició a casa nostra ha condemnat en Patufet a una mena d'infern, com que fos una revista carrinclona, passada de moda, sense interès, quan era una revista veritablement molt interessant. Bé, en tot cas, que en Dalí tenia una certa debilitat pel món dels tebeos, ens ho demostra aquesta participació a Patufet, o el fet que, per exemple, i això ho ha recordat en Sebastià Roig en la darrera conferència i en altres articles, el fet que el cucut, la icona de la revista satírica de principis de segle, fos un element que reaparegués amb certa freqüència en la iconografia daliniana. És a dir que tenim un pintor, en aquest cas la figura, evidentment, de Salvador Dalí, que llegeix tebeos, que li interessen, que desperten la seva reflexió. Bé, en el cas d'Hergé tenim el ninotaire, el dibuixant de tebeos, però ell és el patriarca, el creador de la historieta europea, és una figura fundacional, però és un extraordinari artista perquè, entre altres coses, va ser molt receptiu, va estar molt obert a influències que anaven més enllà del que era el món dels tebeos. Hergé l'apassionava la pintura, i és veritat que podem resseguir amb certa facilitat aquesta fascinació pictòrica que tenia Hergé. No només a través dels àlbums de Tintín. En els àlbums de Tintín la pintura apareix en molts moments de manera destacada, i podríem dir tota la pintura gairebé, o pintura i molt més. Hi ha qui ha definit els dibuixos dels àlbums de Tintín o els ha relacionat amb els vitralls de les catedrals, per la seva especial concepció de la línia clara,
aquell traç negre que dibuixa també, que concreta també uns colors uniformes. Bé, dels vitralls medievals a la pintura abstracta, Hergé, a les aventures de Tintín, fa reaparèixer la història de la pintura. I no només això, sinó que Hergé pintava. Hergé pintava, no? Aquí tenim un retrat de la seva primera dona, Germaine Kickens, fet a mitjans dels anys 30, molt modiglianesc, trobo aquí la referència és clara. Aquí un altre retrat, un apunt gairebé, de la seva dona, amb el seu gat, per exemple. Dominava molt bé la tècnica de l'aquarel·la i li agradava fer apunts del natural. Vull dir que Hergé tenia unes habilitats... I en un moment determinat de la seva vida li va passar una cosa molt especial, no? Aquesta fascinació per la pintura el va dur a esdevenir col·leccionista d'art. Als anys 60, quan ja pràcticament ha culminat tota la creació de Tintín, de fet, als anys 60 només dibuixa 3 àlbums, que són el Tintín al Tíbet, Les joies de la Castafiore i Vol 714 a Sydney. És una època on ell va abandonant una mica el Tintín perquè ja té altres interessos, i un dels seus interessos és precisament la pintura. Es posa en contacte amb cercles artístics de Brussel·les i de París, comença a col·leccionar i comença a tenir una mica a deixar anar la seva passió. De fet, un dels seus pintors de referència era Joan Miró. Tenia una reproducció de Miró en el seu despatx de l'Avinguda Louise de Brussel·les, però més enllà de la reproducció, ell compra art contemporani i en la seva col·lecció pensem que hi havia quadres d'en Poliakov, d'en Fontana, d'en Lichtenstein, d'Andy Warhol, de Hockney. És a dir que tenia molt bon criteri i tenia una col·lecció realment impressionant. És a dir, una col·lecció on bàsicament el que li interessava més era el que tendia a l'abstracció. A ell li interessava la pintura abstracta i fins i tot va intentar començar a indagar en la creació pictòrica i la seva referència, aquí tenim alguna mostra, era la pintura, diríem, abstracta, amb influències evidentment mironianes. Ho va intentar però no se'n van sortir, però hi ha un seguit de quadres que ell es pren seriosament, no per dedicar-se a la pintura, però sí una mica per vehicular aquesta passió. Per tant, tenim, i no deixa de ser curiós aquesta coincidència, un pintor fascinat pels mitjans de comunicació de massa i un creador dels mitjans de comunicació de massa fascinat per la pintura. Home, doncs anem veient que aquestes coincidències semblen possibles, no? N'hi ha més, no? No només comparteixen el temps, sinó que comparteixen l'espai. No intentarem defensar que Hergé és català o que Tintín és català, vull dir, no farem aquestes curioses passions que a vegades es desencadenen, però és evident que la projecció de Dalí es fa a partir de l'àmbit francòfon. Per ell, projectar-se al món és anar a París, i a partir de París comença la seva projecció. Quan ell va a París als anys 30, hem de pensar que en aquell moment el TVO més popular a França ja és Tintín. Tintín havia nascut a Bèlgica, a l'any 29, a la revista Le Petit Vingtième, però des de principis dels anys 30 ja s'edita a França en 2 vies. Un és a través d'una revista infantil que es deia Cœurs Ballants, Cors Valents, una revista catòlica, i aquesta via de difusió molt popular ve completada amb l'edició dels àlbums de Tintín. És a dir, es publicaven primer serialitzats i després es publicaven amb àlbum. Nosaltres els coneixem ja directament amb àlbum, però originalment tots es publicaven serialitzats. Quan Dalí arriba a França, és evident que coneix Tintín per la seva fascinació cap al mitjà de comunicació de massa, cap al TVO, segur que coneix Tintín, i, per altra banda, l'eclosió, l'arribada de Dalí al món francòfon, evidentment no pot quedar, diríem, sense ser percebuda per algú com Hergé. És evident com Dalí, és evident que Dalí està al cas del que està passant
del que està passant en el món actual, i tant un com l'altre segur que es coneixen a través de l'obra. Seguim amb les hipòtesis, segur que es coneixen. Ho formulem sense tenir la certesa absoluta. Hi ha altres coincidències, hi ha altres coincidències, no? Una molt singular és, per exemple, la seva dimensió de pintors de paret, de pintors al fresc, no? El carrer de la Muralla, que com ens ha explicat recentment la Mariona Seguranyes en aquesta magnífica exposició, no? Que s'acaba de cloure al Museu de l'Empordà, no? El carrer de la Muralla era com el Montmartre de Figueres, no? Aquí coincidien diversos tallers, Bé, en un lloc molt concret, veritat, en el local del senyor Josep Soler, es reunien els artistes, joves artistes, bohemis, pintors, el més jove era Dalí, i a Dalí li van encarregar pintar unes coses a la paret, no? És curiós, era un nano que començava i amb ganes de fer coses, pinta, decora una mica les parets d'aquest local bohemi, d'aquest local artístic, d'aquí del carrer de la Muralla, no? D'això no se'n conserven més que fotografies, que no és poc, aquí tenim a dalt de tot, no? Aquest porró dibuixat, etc. I aquí podem tenir també, per exemple, aquesta mena d'emblema, d'escut, amb aquest porró i la ceba, etc., que és obra de Salvador Dalí pintant les parets, no? Això ho fa ell relativament jove, quan deu tenir uns 16-17 anys. Doncs quan té 16-17 anys també en l'Hergé, fa el mateix, casualitat, no? I de fet li encarreguen el local dels escoltes de l'escola Sant Bonifàs, on ell era membre actiu, ell va creure sempre en l'escoltisme i d'alguna manera Tintín és una mena d'escolta, adaptat als temps, diríem, moderns, però ell va estar molt vinculat al món de l'escoltisme i li van encarregar dibuixar, decorar les parets del local on es reunien els joves escoltes i, curiosament, s'ha conservat, això s'ha conservat. L'any 2008 es va descobrir, perquè el que havia sigut l'antic local dels escoltes de Sant Bonifàs, a partir dels anys 40 va esdevenir un magatzem. Es guardaven trastos i coses d'aquestes, no? I això va preservar aquestes parets pintades. Quan van fer endreça per un seguit de reformes que anaven a fer, van descobrir les parets pintades i algú va dir, home, abans de tirar-ho a terra o arrencar-ho o el que sigui, analitzem-ho. Llavors es va veure que, evidentment, hi havia tota una coherència estètica molt determinada i amb documents de l'època, cartes, etc., es veu que van ser dibuixades, aquestes parets van ser dibuixades i decorades per Hergé. Bé, no són les úniques coincidències. Als anys 30, quan Hergé comença a tenir èxit amb el Tintín, no només dibuixa el Tintín, dibuixa moltes coses. Dibuixa una altra sèrie de còmic curiosa, que és Joset i Joko, una família amb un mico, viuen aventures així bastant divertides. Ja estan bé aquests àlbums, no són un Tintín, però tenen certa gràcia. Però sobretot Hergé treballa molt en el camp del disseny, aplicat especialment a la publicitat. I allà es mostra com un grafista brillant, no? Fixem-nos unes mostres diverses on utilitza tècniques que estan puant molt de les innovacions avantguardistes i, de fet, algunes composicions, com per exemple aquesta, té evidentment una afiliació cubista, o alguna com aquesta, un magnífic anunci de Le XXe siècle, el diari que tenia el suplement de Le XXe, aquí veiem que sap puar realment molt bé, per exemple, de la influència dels avantguardistes russos, que en el terreny del cartellisme i del grafisme van ser uns veritables revolucionaris. Aquesta passió pel grafisme, pel cartellisme, etc., bé, servia per actes públics, i aquí, bé, hem posat al costat un de l'altre un cartell de Salvador Dalí, també interessat pel món del cartellisme i del grafisme, un cartell d'Hergé anunciant un carnaval, una festa popular. Evidentment les concordances són clares, sobretot per aquest interès cap a aquest camp expressiu. Pensem que l'evolució també tècnica d'aquells anys permetia fer algunes coses realment
innovadores, i ambdós artistes, venint de camins molt diferents, és curiós que troben aquests camins de coincidència. No són els únics camins, perquè, clar, l'ombra del surrealisme és allargada, i clar, el surrealisme, igual que hem vist les influències del cubisme, del futurisme, de l'expressionisme d'altres composicions, de l'avantguarda russa, en moltes obres d'Hergé, també el surrealisme influeix, sens dubte, en l'obra d'Hergé, i el surrealisme arriba a Tintín. Potser té a veure que els belgues són una mica especials. Aquí tenim una de les figures fonamentals del surrealisme, que és René Magritte, belga, que no és que dibuixi els Dupont i Dupont, però és evident que quan Hergé els dibuixa, diríem, en les seves aventures, home, no sé si és un homenatge a Magritte, però o és que els belgues tota hora anaven amb el seu barret, veritat, tan singular i característic. En tot cas, el que està clar és que alguna cosa hi havia a Bèlgica, alguna cosa hi havia en el surrealisme, i si recordem els diàlegs dels dos personatges, dels Dupont i Dupont, fixem-nos aquest joc de paraules, pour nous la clair et fer, aquestes dislocacions lèxiques tan característiques que després amb l'altre Dupont, je dirais même plus, la fleur et quer. Això sembla el joc dels cadàvers exquisits, tan surrealista per altra banda, aquell joc de deformació de les paraules i les frases que esdevenia un dels trets identitaris del tarannà més lúdic de l'escola surrealista. Aquesta influència del surrealisme no és estranya perquè Hergé estava fascinat pel món ocult, pel món no racional. És curiós, un autor tan racionalista fascinat per el món no racional. No és estrany, recordem per exemple un precedent admirable que és el senyor Sir Arthur Conan Doyle, el pare de Sherlock Holmes, que crea el detectiu més analític i cerebral imaginable, que és Sherlock Holmes, però ell estava fascinat pel món de l'ocultisme i de fet dedica tota la seva part final de la seva vida a demostrar l'existència de les fades i s'hi dedica amb passió i fins i tot aconsegueix fer fotografies, diu ell, de fades en els boscos anglesos sense que això representés que el senyor Conan Doyle estigués desbarrant, sinó que aquesta estranya, gairebé diríem bipolaritat, entre la part més cerebral i la part més irracional, convergia en Conan Doyle i convergia en Hergé. Ell estava fascinat pel món dels somnis i, de fet, un dels àlbums més recordats de Tintín, que és Tintín al Tibet, neix a partir de l'aventura d'Hergé, que se'n va al Tintín a l'Himàlaia a buscar el seu amic Chang. Ell el va buscar perquè se li apareixen els somnis, perquè somnia amb ell. Ell està fascinat per aquests missatges que arriben a través de l'inconscient i, de fet, com dèiem, el seu àlbum més conegut, potser, o més brillant, té aquesta filiació surrealista. El surrealisme també té presència no només ideològica, sinó gràfica, i aquí tenim aquestes vinyetes de Tintín al Temple del Sol, magnífiques. No són les úniques, també als Cigars del faraó trobem moments on els personatges transformen la seva percepció i veuen la realitat a través de composicions que evidentment tenen una inspiració, aquesta daliniana, jo diria, de forma palmària, de forma exemplar. Aquí també, en aquestes deformacions grotesques que mostren la receptivitat, l'interès, la passió que també tenia Hergé per conèixer què era el surrealisme. Seguim veient que hi ha coincidències, Podríem dir, home, sí, però això no demostra que hi hagués una relació entre Dalí i Hergé. Però és que després veiem que, a més, tenien amics comuns. I això, home, apropa les persones. En els anys 60 són els anys del pop art. El pop art interessa els dos, interessa a Dalí i interessa a Hergé.
A Dalí li interessa perquè el pop art proposa coses que ell havia fet unes quantes dècades abans, no? I quan veu què fan aquests joves artistes diuen el nostre referent és Dalí, que havia ja poat i indagat en les possibilitats dels mitjans de comunicació de massa. Dalí mira amb interès aquests joves artistes miren amb interès, evidentment, a Dalí. Hergé també està fascinat pel pop art, perquè suposa per ell que aquests artistes mirin amb interès el que ell està fent i integrin en el seu discurs allò que Hergé està fent com a creador de TVOs com a ninotaire. De fet, una de les figures de referència del pop art, que és en Roy Lichtenstein, sempre va declarar la seva passió per Tintín i va fer una composició d'homenatge a Tintín. Aquesta magnífica il·lustració on trobem referents pictòrics que tots reconeixem al fons, però també molts referents tintinaires com la gorra del capità Haddock, que la tenim aquí, veritat, de forma subtil. Andy Warhol és la gran figura, l'artista novaiorquès és la gran figura del pop art dels anys 60 i la relació Dalí-Andy Warhol és recordada i coneguda. Es troben, es saluden afectuosament, s'admiren. Són dos artistes que tenen molts elements de concordança. Jove artista, un artista ja consolidat i consagrat, però que tenen aquesta identitat iconoclasta que els agermana d'una forma evident. Andy Warhol estava fascinat per Tintín i, de fet, es va trobar diverses vegades amb Hergé i fins i tot aquestes trobades, aquestes fotografies de l'any 76, va culminar amb el quadre que, imitant les reproduccions que ja coneixem d'altres icones del segle XX, diguem-li Mao, diguem-li Marilyn, va fer una magnífica composició a partir de retrats d'Hergé. És a dir, quan ell parla de les icones del segle XX, també incorpora en el seu santuari la figura d'Hergé. Estem veient que hi ha moltes relacions, amics comuns. Es van arribar a conèixer, Dalí i Hergé? Sí, es van arribar a conèixer. Tenim documentada una trobada l'any 62, l'any 62 es troben, a principis dels anys 60, amb una recepció organitzada per un senyor que es deia Adeline van Irpesel d'Istruhu, molt bé, fan una festa per celebrar els 10 anys d'una agència de publicitat i allà es convida a Hergé, a Brussel·les, i es convida a Dalí. I es troben. Hi ha un document audiovisual que testimonia aquesta trobada. És una trobada cordial, afectuosa, que demostra, evidentment, que es coneixien. No sóc jo el primer que parla d'això, És a dir, no és que hagi fet una descoberta única, ja hi ha hagut un periodista admirable, que és en Jordi Tardà, que havia parlat de les relacions entre Tintín i Hergé, de que s'havien trobat, però el que a nosaltres ens interessa és aprofundir en aquesta trobada. Perquè aquesta trobada no va ser anecdòtica, sí, es van trobar un dia, anaven pel carrer, el senyor Hergé, suposo, doncs, no, va anar molt més enllà. I a l'hora de parlar d'aquest anar molt més enllà, anem a portar dos documents veritablement interessants. Un que va en la direcció Dalí-Hergé i un que va en la direcció Hergé-Dalí. L'any 1979, quan Tintín, el 10 de gener de 1979, quan Tintín fa 50 anys, Dalí envia un telegrama a Hergé. Aquest telegrama es conserva, està en el Museu Hergé de Louvain-la-Neuve, un lloc preferent, i diu el següent, el telegrama. 1000 milliards d'ectoplasmes et de bachibazouks. Tintín est après moi le plus grand psychédélique d'un certain rhinocentrisme castafiresque. Et il est toujours, après moi, naturellement, la passion paranoïque des galas. Bon d'anniversaire. S.D. 1000 milions d'ectoplasmes i de bachibazouks. Tintín és després de mi
el més gran psicodèlic d'un cert rinocentisme castafioresc. I ell, sempre darrere meu, naturalment, és la passió paranoica de Gala. Bon delineversari, no? Seria el joc de paraules que signa. És un text breu, intens, però que és molt sucós, és absolutament tintinaire, fins al punt que és incomprensible si no estem molt ficats en el món de Tintín, no? De fet, comença el Parlament amb una mena d'insult, no? Amb una invectiva, que és 1.000 miliards d'ectoplasmes i de batxibasucs, no? 1.000 miliards és la interpel·lació amb què el capità Haddock acostuma sempre, a encadenar les seves cadenes d'insults tan característics i tan representatius. 1.000 miliards o 1.000 sabors o 1.000 miliards de 1.000 sabors, i ell va encadenant i es desferma d'una forma absolutament hiperbòlica. Diu d'ectoplasmes i de batxibasucs. Bé, 1.000 miliards és una cosa que surt a tots els àlbums de Tintín on surt el capità. Ectoplasma és un insult recurrent en els àlbums de Tintín, però ho és encara més batxibasuc. Batxibasuc en realitat era un soldat turc, un soldat otomà, però que utilitza el capità Haddock com a improperi. I podem trobar batxibasucs en tots els àlbums, el Tintín al Tibet, a les joies de la Castafiore, el secret de l'unicorn. És un insult molt haddockià. A part d'això, segueix, diu, Tintín és, després de mi, sempre, ells, evidentment, primer Dalí, després Tintín, després de mi, el més gran psicodèlic, diu, d'un cert rinocentisme castafioresc. Bé, el del rinocentisme ja sabem la fascinació pel rinoceron i els cors del rinoceron per part d'en Dalí, però aquí és titllat aquest rinocentisme com castafioresc, amb una evident referència a la diva del bel canto, el rossinyol milanès, la Bianca Castafiore, l'extraordinària dona de les aventures de Tintín. I diu que ell és, en Tintín, naturalment sempre després de mi, això queda clar, la passió paranoica de Gala. És a dir que ja no només Dalí llegia Tintín, sinó que podem imaginar Dalí i Gala llegint els àlbums de Tintín plegats, passant-s'ho pipa amb la creació d'Hergé. I acaba aquest memorable telegrama amb un bon Dalí-verser, que deu ser el màxim que podia desitjar en una festivitat d'aquest tipus Dalí a qualsevol de les seves amistats o gent a la que admirava, com era Hergé, o personatges que admirava, com era Tintín. Fixem-nos que en 3 línies surt Tintín, el capità, la Castafiore, Dalí i Gala. 3 línies, Més talent, amb menys espai, és difícil, Parlem, doncs, d'aquesta relació real amb la direcció Dalí-Hergé. Podem també parlar d'un element molt important, en el sentit Hergé-Dalí. L'any 76 va sortir publicat el darrer àlbum de Tintín, que era Tintín i els pícaros. Llavors ell va començar, Hergé, a treballar amb un àlbum que l'apassionava. Ell l'apassionava l'art contemporani en aquella època i va començar a crear un àlbum extraordinari, que era Tintín i l'art alfa, on el món de l'art era l'entorn de l'aventura de Tintín. Una cosa absolutament original, innovadora. Malauradament va emmalaltir i l'any 1983 va morir, i aquest gran àlbum va quedar només com un embrió. Tintín i l'art alfa és el darrer àlbum de Tintín, el 24è títol de la col·lecció, però és un àlbum incomplet. Ell havia deixat clar que no volia que ningú continués les seves aventures. Tot i que ara la Fundació Hergé ha dit que un any abans que caduquin els drets faran noves aventures de Tintín per poder seguir controlant els drets del personatge, el cert és que la vídua i després els rectors de la Fundació van decidir no acabar aquell Tintín. Es podia haver acabat, perquè els col·laboradors ja podien haver fet la feina, però Hergé havia dit Tintín c'est moi i es va decidir no publicar. No publicar acabat, perquè es van publicar, i s'han publicat,
ja es van publicar l'any 85, Els esborranys de l'aventura. Tintín i l'Art Alfa hagués estat un àlbum espaterrant, extraordinari, no? I de fet les primeres pàgines, que les té pràcticament ja, només faltava passar-les a tinta, són molt potents. Comença amb una escena surrealista extraordinària, d'una potència única, i després comença una trama molt ben lligada al voltant del món de l'art, dels falsificadors d'obres d'art, dels artistes falsos, i la veritat és que és d'una originalitat extrema i queda com l'embrió d'una aventura veritablement excepcional. Bé, quan es van publicar l'any 85 el Tintín i l'Art Alfa, no es van publicar tots els documents, es van publicar aquells que estaven més acabats, però hi havia un seguit d'esborranys, de proves, que no es van publicar en aquell moment. L'any 2004 sí que es va fer una reedició completa de tot el material que havia deixat inacabat Hergé, i en aquella reedició que es va fer, aquella edició especial que es va fer el 2004, vam trobar una pàgina singular, perquè a l'hora de crear un dels protagonistes de l'aventura, que es diu Ramo Naix, que en realitat és un fals artista, molt histriònic, que diríem, a diferència de Dalí, que era un veritable artista, aquest és un imitador d'un artista d'aquests espectacle, d'aquests artistes que esdevé notícia només per la seva presència, com aquest sí era Dalí. Doncs a l'hora de crear el seu personatge, fixem-nos quines proves fa, i veiem un dibuixant amb uns bigotis, un pintor amb uns bigotis molt característics, però és que a més, si fixem les anotacions sobre el nom que podria tenir, Radi, Anatol, Dalí, i veiem el nom de Dalí, i veiem el nom de Salvadoro, també a dalt de tot. És a dir, que a l'hora de crear aquest personatge era evident, com llegint l'aventura ja semblava, però ara de forma fefaent i demostrable, queda clar que Hergé s'estava inspirant d'alguna forma en la figura de Salvador Dalí, el que admirava. L'àlbum no es va fer i ens vam quedar, en veritat, sense la possibilitat de veure una mena de Dalí compartint vinyetes amb el capità Haddock i en Tintín, que hagués estat un àlbum absolutament memorable. Bé, la relació és evident i en tot cas el que hem volgut fer al llarg d'aquesta xerrada és mostrar com dos artistes amb trajectòries molt diferenciades, per una banda el pintor fascinat pels tebeos i per l'altra el ninotaire, el dibuixant de tebeos, fascinat per la pintura i els pintors, van coincidir en un temps, en un moment històric, en uns llocs, es van trobar, es van conèixer, es van influir i van teixir una singular relació que avui hem intentat recuperar. Al principi de la meva xerrada parlava de la meva condició de tintinaire i figuerenc d'adopció. Potser això explica que Figueres tingui també un pedigrí tintinaire considerable. Pensem que és a Figueres on es van fer els primers cursos universitaris, es van fer a Europa, al món, gosaria dir, primers cursos universitaris que es van fer sobre Tintín es van fer a Figueres, l'any 99, l'any 2000, l'any 2005, en una iniciativa de l'Ajuntament de Figueres, la Universitat de Girona i el Museu de Joguet de Catalunya. Aquí a Figueres es van fer aquests cursos. Uns cursos que, a més, van anar acompanyats d'alguna magnífica proposta, com l'exposició Els joguets de Tintín, que es va fer aquí al Museu del Joguet de Catalunya, una magnífica exposició de la qual es va editar també un catàleg que ha esdevingut peça de col·leccionista. També aquí a Figueres es va fer l'any 2007, l'any del centenari del naixement d'Hergé, la trobada tintinaire de Catalunya. Amb ella es va fer també una exposició al Museu de la Tècnica on s'intentava mostrar, igual que en els joguets de Tintín s'havia mostrat aquells joguets que haurien pogut estar inspiració per les vinyetes d'Hergé, a Tintinotècnia vam mostrar aquells aparells que sortien a les aventures de Tintín. En aquest cartell admirable agermanàvem, veritat, la iconografia daliniana
amb la iconografia tintinaire, amb aquests ous que ens recorden inevitablement els bolets mutats que trobàvem a l'Estel Misteriós, un dels grans àlbums de Tintín. Bé, Figueres, Dalí, Tintín tenen aquesta relació que avui culmina aquí, sota la cúpula del Teatre Museu Dalí, on vull donar les gràcies als amics del museu per agermanar aquest talent tan excels i extraordinari. Moltes gràcies.